Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El ciclisme català de carretera té una cita molt important este diumenge a Gandesa per viure la cinquena edició de la cursa social Terra de Garnatxes. La carrera, organitzada pel Club Ciclista Garnatxa Bikers, tindrà categories èlit sub-23, júnior i màsters 30, 40, 50 i 60. Dimarts es van tancar inscripcions amb 170 participants. Jaume Carles, president de l'entitat organitzadora, explica d'on venen els ciclistes. Una mica de tot Catalunya i també sol vindre una part de gent de l'Aragó, aprofitant la proximitat de la franja. Sol vindre això d'arreu de Catalunya, aprofitem que no coincideix amb cap cursa més arreu de Catalunya, llavors pues, inclús algun any ha baixat gent d'Andorra. S'està fent bastant popular i és la cinquena edició i està consolidada dins del calendari i la gent ja la coneix i bueno, sol vindre, ja dic, gent inclús que venen el dia abans en les autocaravanes o es queden als allotjaments de la població. És una cursa que ha tingut molt bona resposta, molt bona acceptació per part dels ciclistes i bé, esperem poder estar a l'altura un any més. La prova, amb sortida i arribada a Gandesa, sortirà a les 11 i constarà de dues voltes a un circuit de 39,5 km que inclou el pas puntuable de muntanya de l'Alt de Vilalba. El recorregut transcorrerà per algunes de les carreteres més tranquil·les de la Terra Alta, contínuament envoltada pels paisatges de vinya i amb carreteres estretes i revolts constants que facilitaran la formació d'escapades.